Combinant veterania i joventut perquè volem crear cantera, perquè volem que gent per Formentera sigui un projecte de futur, perquè pensam que la joventut lluita per el seu futur i té dret a participar d'aquesta part política. Hem intentat fer una llista equilibrada amb persones amb experiència que coneixen l'institució, formades amb les àrees capdals i més importants, per tant, amb un perfil tècnic important, però també joves, decidits i sobretot molt apassionats per Formentera.